Se l'ha anomenat el subsidi d'atur dels autònoms, una reivindicació històrica del sector que avui constitueix un dels principals punts a debatre en aquestes jornades. Els autònoms a les Balears reclamen que aquesta prestació la rebin també els fixos discontinus. Creiem que aquests treballadors autònoms, que podrien dir són fixos discontinus, d'activitat fixa discontínua, tenen dret, haurien de tenir dret a qualque tipus de prestació. A poc aquest sector té més drets, plasmats, alguns, a l'Estatut del Treball Autònom de l'any 2007 i a un avantprojecte de llei que el desembre serà debatut al Congrés dels Diputats. Creo que habrá un antes y un después en los derechos de los autónomos, porque ya empezarán a tener los autónomos todos los derechos que tienen todos los trabajadores de nuestro país. La crisi imposa nous reptes als autònoms i els experts recomanen ser positius i no atemorir-se. Vamos a ser capaces de conseguir este fin, ¿no? Lo que nos estamos proponiendo, pues con ingenio sobre todo, pero con mucho tesón y con mucha unidad. Les jornades pels autònoms s'han desenvolupat durant tot el dia al Consell Insular d'Eivissa. De los trabajadores para cuando hay que hacer despidos. Entonces, por lo tanto, las